Gràcies, presidenta. Consellera, deia Goethe que l'home feliç és aquell que sent rei o pagès troba la pau a casa seva. I Goethe parlava de la casa, de la llar, com un lloc segur, estable, protector, que per la persona és fortalesa, és certesa, et permet construir una vida digna i et permet ser tractat amb respecte i alhora ser cuidat. També la Declaració Universal dels Drets Humans reconeix en tot i cadascun dels seus articles uns drets que en molts casos es vulneren amb les persones que viuen al carrer, segurament com a conseqüència d'una acció o millor dit, una inacció primària que és per part nostra, de tota la comunitat, que és precisament la invisibilitat, els prejudicis amb els que tractem i pateixen les persones sense llar, persones que no són, podríem dir, reconegudes, persones que estan desprotegides, que no participen de la vida comunitària, que no tenen feina, que tampoc tenen lleure, etc. I revertir això, en la mesura del possible, i sent molt conscients de les limitacions que tenim, crec que és la voluntat, però m'atreviria a dir també l'obligació d'aquesta llei, perquè és una llei que el que vol és cuidar. No puc començar aquesta intervenció sense agrair a les persones que avui ens acompanyen aquí entre el públic i que a la vegada són les responsables de que avui en aquest faristol estiguem parlant del sensellarisme, que són la Comunitat de Sant Egidi, la Fundació Arrels, Serveis Socials de Sant Joan de Déu, Càritas Diocesana de Barcelona i Assís Centre d'Acollida. Són entitats referents, malauradament, en el món de l'atenció social i també a l'atenció al sensellarisme. I dic malauradament perquè estic convençuda que el que voldrien és que aquesta atenció a les persones sense llar fos residual en les nostres comunitats, en els nostres barris. Aquesta llei, deia, és una llei que parla de cuidar i que parla de vida, perquè segons la Fundació Arrels, a Catalunya hi ha quasi bé per la vora d'unes 6.000 persones en situació de sense llar, amb dades antigues del 2017, de les quals 2.347 viuen directament al carrer. Com saben, quan es parla de les persones sense llar, s'utilitza una classificació que divideix aquesta situació de sensellarisme en 13 categories i en aquesta llei el que es vol és aprofundir i posar-hi el focus sobretot en les 3 primeres, que són les persones que viuen al ras, persones que pernocten en allotjaments d'emergència, persones que resideixen en serveis temporals. Com deia abans, aquestes són dades que ens han de fer reflexionar i actuar, entenent que les causes són diverses, que hem de poder detectar-les i combatre-les per tal de disminuir i, òbviament, com a gran objectiu, reduir o eliminar aquestes xifres, perquè són xifres, són números, que en fred són números, però que al darrere són vides, són persones, són famílies, són diferents situacions que el que demanen són accions transversals i accions continuades en el temps. Perquè parlar de sensellarisme vol dir parlar d'habitatge o, més ben dit, parlar de la manca d'habitatge, d'ajudar aquelles persones que necessiten ajudes, per exemple, per mantenir un lloguer, com sé que ja està fent el govern, crec que, si no la consellera que em corregeixi, dediquen quasi bé 140 milions d'euros, però també en aquelles que no tenen accés al lloguer, que no tenen accés a l'habitatge i pels quals hem de treballar també per poder facilitar-los aquest habitatge digne. Però hem d'anar més enllà, hem de fer propostes que no siguin conjunturals, puntuals o fins i tot diria sectoritzades, sinó que hem d'anar a l'arrel del problema, obrir la perspectiva i anar a mesures que toquin molt més la seva transversalitat perquè la causa també és variada i és transversal. Per tant, hem de poder parlar de polítiques socials àmplies, hem de poder parlar de famílies, hem de poder parlar de salut, sobretot i bàsicament de salut mental, però hem de parlar sobretot de vincles, perquè el que tracta aquesta llei també és d'oferir i treballar els vincles. Perquè si volem revertir aquesta situació el que hem de poder garantir són certeses, hem de poder ser àncores. Si bé les causes, com deia, que una persona visqui al carrer són diverses, sempre hi ha causes que hi afegeixen més vulnerabilitat, com poden ser, per exemple, les dones, com poden ser les persones migrants, com poden ser les persones amb trastorns mentals. Però centrant-nos en els 3 punts que abarca aquesta llei, crec que cal dir que el primer que hem de fer és tenir les dades reals de quantes persones viuen als nostres carrers per tal de poder oferir certament en realitat i sabent també del que disposem, quins recursos tenim, centrant-nos en les persones que necessiten aquesta ajuda. I un cop tinguem i puguem garantir el vincle, per exemple, d'entrada el vincle administratiu amb el padró per garantir drets socials, com es deia abans, també caldrà aprofundir i treballar moltíssim
precisament des de la proximitat amb el món municipal. Crec que és una llei que obligarà a tots plegats a parlar moltíssim i dialogar i fer consensos amb el món municipal, perquè és precisament de la mà del món municipal on podrem acotar amb concreció què necessiten les persones sense llar que viuen en cadascun dels municipis, entenent que les necessitats i també la resposta que se li pot donar precisament des d'aquesta proximitat és diferent, per exemple, a les grans ciutats o en altres municipis més petits. I això ho puntualitzava el diputat Moreno i crec que certament és una de les coses que haurem de posar-li el focus en aquesta llei. Així com també cal reconèixer les entitats i conèixer la feina que fan i la que han de seguir fent d'una manera col·laborativa, cooperativa i, a més, precisament pel coneixement que tenen elles de quin és el paper que han de tenir i com han de coordinar en aquesta feina tan necessària que fan. Però aquesta no vol ser una llei de despatxos, una llei tècnica, una llei administrativa, sinó que ens obliga a tots a remengar-nos i baixar el detall del dia a dia, perquè és una llei que també parla, per exemple, de la bugaderia, del servei de consigna, parla de la dutxa, del servei d'alimentació, però també parla, per exemple, què fem amb una persona sense llar quan se li dona l'alta d'un centre hospitalari o també quan traspassa, perquè tampoc aquí tenen dret a tenir una mort digna. De fet, el govern és conscient d'aquest tema i fa poc va aprovar el marc d'acció per l'abordatge del sensellarisme a Catalunya de l'any 22-25,